temps com en menys. Dins el projecte GenArt, que va començar l'octubre amb l'objectiu de reflexionar i compartir pensaments i experiències des d'una perspectiva de gènere, s'ha iniciat ara el segon bloc, que correspon al taller de creació artística, del qual n'ha de sortir una producció que s'estrenarà el Dia de la Dona, el 8 de març. El que passa que volíem fer un projecte doncs, més agosarat, més ambiciós, en el que es pogués treballar des de la vivència. No? Llavors pensàvem que l'art és una bona manera per treballar i per transformar coses, per treballar doncs, diferents aspectes de la vida, i un d'ells podia ser el gènere. No? Per això des de l'Ajuntament es va descartar contractar una obra de teatre sobre el tema. Ens semblava molt interessant doncs, potenciar la gent que tenim en el poble, gent que és professional també i que hi entén de temes artístics, i a més doncs, que la mateixa gent del poble, aquells que estiguessin interessats, poguessin participar en aquest procés. Això és un procés creatiu, centrat en el gènere i treballat a partir de l'art. Després d'un treball més introspectiu i personal, realitzat el primer bloc, el que va començar l'octubre, els 10 participants i els talleristes treballen ara amb el material que en va resultar, per fer-ne la creació, que inclourà diferents llenguatges artístics i no serà una obra de teatre convencional. Sinó una necessitat d'expressió de totes les persones que han passat per aquest taller, que han fet el seu procés individual i que tenen alguna cosa a dir sobre el seu procés relacionat amb la seva identitat de gènere. Quan es presenti el dia 8 de març, el públic s'identificarà amb diferents aspectes. I el fet que algú tingui la valentia d'exposar-ho en escena d'una forma propera, no tan teatral, sinó més propera, crec que ja és molt transformador. I a qualsevol de les persones que estigui allà disposada a fer un viatge, farà un viatge. El projecte està impulsat des de serveis socials de l'Ajuntament de Cardedeu i hi participen també la companyia Katsumi i la Universitat de Vic. Al voltant del dia 8 es duran a terme també d'altres accions relacionades amb el tema del gènere, que implicaran diferents agents del municipi.